exemple, quan aplega l'hivern i tots els meus amics se tanquen a casa perquè fa fred i perquè tenen que fer deber, no baixem a nedar a la piscina ni a jugar al parc tant de temps com en estiu. Això me causa molta melancolia, tristesa i també a vegades avorrida. Aleshores tinc ganes de que siga estiu. Relacione la melancolia amb l'avorriment, perquè penso en coses divertides que ara no puc fer. Relacione la melancolia amb la tristesa. Quan un moment agradable està a punt d'acabar, per exemple, la vesprada del diumenge, em posa molt trista i melancòlica. No m'agrada sentir l'emoció perquè a qui li agrada sentir una emoció que és la tristesa indefinidament? Jo crec que ningú en tota la Terra, tot el sistema solar o tots els sistemes o tot l'univers li agrada la melancolia i jo crec que la melancolia té que desaparèixer i tindria que haver més felicitat. La melancolia pot ser més gran i durar més o més xicoteta i durar menys. És gran quan es mor una persona o tiren alguna cosa que t'agrada i no és gran quan no guanyes en un xoc com l'Oca o el Parc 6. Quan tens la melancolia és trist, dèbil i no saps què fer. Quan tens la melancolia és trist, dèbil i no saps què fer. No pots parar de plorar. És quan un amic es va molt lluny i no pots fer res. Et sents impossible de fer coses que nunca has fet i t'amagues en la teua ment. Abraçant algú, així te sents més calmat i millor, pensant en coses boniques o pensant en alguna cosa graciosa. La melancolia és molt trist i tenim que fer el possible per a no tenir-la. I sempre tenim que estar contents i molt calmats.